La tardor ja és aquí, però encara fa molta calor. Les temperatures no baixen i ja podem trobar abrics, jerseis i roba d'hivern als aparadors dels comerços del Prat. Una contradicció que afecta els establiments del municipi que han vist que la venda de peces de roba d'aquesta nova temporada arribarà més tard. Pràcticament no hem tingut tardor i llavors ens afecta moltíssim perquè, clar, la gent no ha canviat de roba, no hi ha canvi de temporada. Estem pràcticament a tocar, en un mes començaran les rebaixes del Black Friday que s'està començant a imposar. En un mes ja tindrem la venda de Nadal, amb la qual la temporada de canvi de roba i de moda queda super restringida. Aquest inici de temporada és molt dolent, perquè el temps no acompanya. Llavors, clar, la gent no es compra una dessuadora o una jaqueta perquè no la necessita. Li agrada, ho mira, però no ho compra. La temporada, de momento, fatal, o sea, porque realmente ahora mismo, de verdad, o sea, la cosa está muy parada, no hay ningún ambiente de venta, ¿no? La gente también, ¿qué pasa? Cuando ya estás acabando el verano, quiere ver ya lo nuevo de invierno, pero tampoco lo compra, entonces ahora es una contradicción, ¿no? Bueno, s'ha d'adaptar tot, no? Aleshores, pues, el seu és no portar roba molt gruixuda, el seu és tindre coses que et puguis posar ja, i els abrics i les coses aquestes deixar-les una miqueta per després, i bueno, esperar que canviï el clima, tampoc podem fer-hi res més, no? I és que a causa de les altes temperatures, la ciutadania del Prat encara vesteix amb màniga curta, xancletes i bermudes. De fet, molt poca gent ha fet el canvi d'armari. Yo no lo he hecho todavía el cambio de armario porque es que no sabes qué te vas a poner. Entonces, no. No sé cuándo lo haré. Igual no, este año no hacemos cambio de armario. Yo tampoco lo he hecho porque ¿qué te pones ahora? Si te pones manga larga pasas calor y si te pones manga corta pues va así entre Pinto y Valdemoro. Así que no, todavía no hemos hecho cambio de armario. Si los turrones no los vamos a comer a la playa este año. No, encara no. És com que crec que l'hauria de fer, però com fa calor, doncs mai l'arribo a fer. Llavors encara porto pantalons curts i tot. Pues la verdad es que todavía no, porque mira el sol que hace, es que es imposible. O sea, yo sigo teniendo la ropa de verano y mírame, así voy. No hay ropa de invierno. No he comprado ropa de invierno, pero sí que hemos hecho el cambio, está claro. Pero no sabes, está uno un poco perdido, no sabe uno qué hacer con este verano remanente que nos queda. Per combatre aquesta situació, algunes botigues han apostat per les col·leccions de peces de roba més lleugeres. Altres retallen preus per evitar acumular peces de roba als magatzems i continuar les vendes de l'estiu, que han estat fructíferes, mantenint les xifres d'anys anteriors. A veure, grans vendes ja no n'hi ha, ¿vale? Almenys a les nostres botigues, però sí que hem aguantat i s'ha venut. Estem contents, en aquest sentit estem contents. No ens han sobrat estocs i això és bona senyal. Nosaltres, al vendre producte de viatge i per viatjar, després de la pandèmia hi ha hagut un repunt molt gran del turisme i dels viatges i això sí que ens ha beneficiat. Jo m'ho he notat com sempre, no he notat grans canvis. També pot ser perquè tingui la meva clientela pues, ja més o menys fixa, no? Aleshores, pues, bueno, la gent pues, ja compra el que necessita cada any, no sé. Jo no ho he notat una diferència d'altres anys, abismal, no. Les rebajes, pues, en su estado normal, pasa que tampoco las puedes estirar más, porque realmente la gente pues, compra en rebajas un calzado que lo aprovecha al final de rebajas y también a principios del verano que viene. Entonces simplemente pues lo estás tirando más en este verano, pero entonces bueno, pues las rebajas en sí pues fueron normales comparadas con otros años, ni mejor ni peor. El comerç del Prat continua lluitant per la seva supervivència i per això aposta per iniciatives de dinamització comercial com la Fira de Gangas o la Shopping Night, la qual volen recuperar. Unes pantufles, no sé.